Els operaris treballen des de fa dies a la bassa de Can Terrés de la Garriga. És la primera de les quatre que l'Ajuntament ha decidit reformar en el marc del projecte Arrela't. Aquesta reforma es fa per millorar elements del patrimoni, en aquest cas social i històric del municipi, però també per ajudar a recuperar la flora i la fauna dels ambients aquàtics. Aquest projecte de recuperació de les basses forma part de la renovació i de la continuïtat del projecte Arrela't. Dintre de les fases que hi ha l'ampliació de la nostra biodiversitat juntament amb la part de patrimoni, que és la recuperació del que ha sigut el nostre poble. No? El primer que s'ha de fer amb aquests punts és garantir que puguin tenir aigua, per la qual cosa es buiden i s'arregla tot el terreny on es troben. D'aquesta manera, l'aigua que arriba de forma natural tornarà a omplir la bassa de Can Terrés. La seva recuperació també ajudarà a poder regar els terrenys agrícoles de la zona i a nivell del medi ambient. Recuperar aquestes basses per tal de poder tornar a tindre-les amb unes aigües netes, evitant així al màxim el mosquit tigre també, i així també aprofitar i mantenir-les netes amb biocida zero, que és l'altra part del projecte Arrela't, i així poder retroalimentar doncs, les zones agrícoles d'envoltant. Can Terrés serà la primera bassa que recuperarà. La seguiran la de Cal Oliveró, la dels antics dipòsits de Can amb el centre i la bassa del Molí del Blancafort.